Hola, bon dia, bona hora. Avui inaugurem una secció nova que es diu Mosaic Gareng. Mosaic Gareng vol ser un recull de petites tessel·les de persones que tenen un vincle amb la nostra ciutat. I per començar, avui, una persona excepcional, que és l'Andrea Regadera. Andrea, per la gent que no et coneix, quin vincle tens amb la ciutat de Terrassa? Bueno, vaig néixer aquí, vaig créixer aquí i, a més, vaig fer les meves pràctiques a l'Arxiu Històric de Terrassa. Tu ets historiadora, especialitzada en arxivística, però ets molt coneguda sobretot en un altre país, que és Andorra. Per què ets coneguda en Andorra? Bueno, jo em vaig anar a Andorra per feina, per treballar, i com no coneixia res, doncs vaig començar a compartir a xarxes els restaurants que descobria. I ara, coses de la vida, m'he fet coneguda com a creadora de contingut allà, recomanant restaurants i plans al país. A més, avui has vingut a Terrassa per presentar el teu primer llibre. Sí! Una regadera en Andorra. Com definiries el teu llibre? Una regadera en Andorra és una guia d'autor d'Andorra on descobrir totes aquelles coses que no tens ni idea del país dels Pirineus. Ara et posarem una mica així amb preguntes una mica compromeses. Ui. A veure, Terrassa o Andorra? Impossible decidir, no. Vale, una altra que potser és més difícil. Els festucs o el matxa? M'ho estàs posant complicat, Festuc. I si tinguessis que recomanar-nos un lloc per visitar de Terrassa, quin seria? Masia Freixa. I un lloc també que ens recomanis per poder visitar en Andorra? Algun dels seus restaurants, una borda. I si tenim dubtes o tenim més coses que volem esbrinar? Una regadera a Andorra o regadera foodie a xarxes socials. I res, simplement per finalitzar, com que ets la nostra primera tessel·la, et volem regalar una petita tessel·leta. Una tessel·leta! D'aquest Mosaic Gareng que anirem. Superfoodie, a més. Correcte, sí, està pensat. Moltes gràcies! Res, moltes gràcies a tu, guapa, que t'estimo. Mua! Eres un solete.